L'horta, a part de la filosofia que una persona pugui tindre i interpretar-la baix del seu punt de vista, veritat, pues aleshores també és una activitat econòmica i per tant té que ser productiva. Té que ser productiva però d'una forma ecològica i d'una forma raonable. I l'horta, si té que ser un parc temàtic o alguna cosa paregut, això serà un museu que no va tindre vida ni va tindre res. Jo els primers contactes que tinc en la terra és quan ja estic dins del ventre de ma mare, perquè tota la meva família està al camp, tota la meva família és de l'horta, i després el meu avi, la importància que té en la meva vida, com em diu com era l'horta, i la forma de treballar, la forma de sentir i la relació que tenien els homes i les dones, els xiquets, l'escola, que no anava a escola perquè m'abuelo no sabia llegir ni escriure, però sí que era capaç d'anar molt més enllà de l'escriptura o d'un llibre, anava molt més fons. Així el que passa és que jo penso que Llaurós se confundeix a l'hora de voler intentar competir en altres regions de la península ibèrica que tenen unes condicions distintes a les nostres. Volen competir en quant a quantitat de quilos i això és totalment impossible, perquè aquella gent té superfícies grandíssimes i és d'un terratenent, mentre que el llaurador valencià té una superfície molt xicoteta, entonces no pot competir. El llaurador valencià, el llaurador d'Alboraya, el llaurador d'Almasses, el llaurador d'Emiliana, en fi, el llaurador valencià té la suficient saviesa per poder fer una agricultura com fer els nostres abans passats, per ahir no tenim competidors, però de l'altra manera el món agrari valencià està acabant. Nosaltres començarem a fer agricultura ecològica, o millor dit, agricultura, perquè el que fa la gent per ahir no és agricultura, és una barbaritat que no és agricultura. Farà aproximadament uns 20 anys se van replantejar que no funcionaven bé, que no estàvem a gust en el que estàvem fent, i entonces vàrem decidir el fer una agricultura com havíem fet els nostres abans passats, fa milers d'anys endarrere, és estar aliat amb la natura i respectar a la natura. Els nostres productes són el més sants possibles, dintre de tota la merda que n'hi ha al planeta, dintre de tota la contaminació, estan menys contaminats per la senzilla raó que nosaltres no utilitzem cada producte químic, no utilitzem res de fertilitzant, ni herbicides, insecticides, ni res de tot allò. Sabem en el món que estem vivint, sabem la quantitat de contaminació que n'hi ha al voltant, que no n'hi ha que ningú ment pensant que siga molt lúcida i que diga ui, el camp del costat del sulfat, en què va passar ell? N'hi ha que tindre present que està tot contaminat, en uns llocs més, en uns altres més, però no és el mateix el fumador passiu que l'actiu. Jo des de menut sempre he vist que els avis, els abuelos i els pares rascaven a mà i en poqueta terra la gent passava hores i hores. Després resulta que aparegué la modernització i els herbicides i totes les coses aquestes, i entonces ja no feia falta això. Però s'ha adonat que no és això. Les herbicides s'apelmassen, les herbicides se necessita regar molt més del que se regava, entonces han tornat des de fa 20 o 25 anys altra vegada a utilitzar el que ells utilitzaven, que eren les eines normals per a rascar, o un motocultor xicotet, o l'ACA, per anar entre les línies, podent deservar poquet a poquet. I les brosses el que fem després és que se van arreplegant, si és molt minonina se queda en el puesto i se desintegra del sol, i si és grandeta entonces ja s'arreplega per als animals, per al compostatge o per a qualsevol cosa. Això és el que tota la vida s'ha fet a tots els llocs del món. L'assumpte del FEM, de l'abono orgànic, és també un pilar dels fonamentals per a poder fer una agricultura en garanties. I això és el que se deia antigament FEM de FEMS, el que avui diguem compost, que és tirar el fem dels animals, així esteu veient-ho, fem dels animals, tots els desperdicis que se poden fer en la cuina o en el magatzem, i es va fent a capes, i al cap de mig any aproximadament n'hi ha un compost en condicions
i assimilable per a les plantes per poder-ho escampar en la terra. Això s'ha fet en València durant centenars d'anys, segles i segles, i això és la funció que ha tingut el llaurador i la societat valenciana. Jo dic sempre que això ha sigut un intercanvi, una simbiosi entre la gent de la ciutat i la gent de l'horta. En els Estats Units, a partir del 1910, i entra el tractor en tota la seva força i se va escampant a la resta del món. Això va desplaçant una gran quantitat d'eines, i més en l'horta de València, que hi ha una gran varietat de cultius i aleshores hi ha una gran varietat d'eines. Tindre una haca i prescindir un poc del tractor i tot això és una raó fonamental en què l'animal en l'horta de València, que són els camps xicotets, és molt més pràctic i molt més efectiu que un tractor gran. Les avantatges és que no apel massa la terra, no l'apreta, deixa la terra molt solta, va per dins dels sols després d'estar plantats, igual o millor que un motocultor, que una mula mecànica, i després que pots parlar en ella perfectament, sense estar boig, que te pots comunicar perfectament entre el que és l'haca, el que és la terra i el que és el forcat, que és algo molt important a l'hora de poder treballar i de sentir-te a gust en la feina que estàs fent tots els dies. L'estètica d'un camp és fonamental. Tu quan te fas un cavalló recte i quan capsis i quan tens el camp igualat, això té un sabor i això també s'està perdent. Una gent que treballa a temps parcial, que necessita moltes entrades de diners, que diuen, ja està bé, té igual. No està bé ni té igual. No té igual, però és per a uno. Encara que no peres de més. I a més vaig més allà, és que també peres de més, perquè diguen, també és bonic que diguen, ostres, damunt de que té bon sabor, és que està ben fet i te queda eixe gustet tan agradable de deixar la cosa acabar. Abans, la rotació de cultius se feia d'acord a la demanda del mercat, i el mercat demanava tot tipus de productes perquè els productes no venien d'altres països, se produïen tots a l'horta vella del País Valencià. Entonces, quan hi ha baixa demanda, també aleshores se podia fer una rotació que era adient a tota la veritat. Després, això s'ha anat perdent, s'han anat implantant d'altres mòduls de cultiu, han entrat d'altres països portant gènere i el mercat ja no demana el que demanava. I clar, al no demanar això se queda el llaurador en molt pocs cultius perquè n'hi ha molt poca demanda. Què és el que hem fet nosaltres? Nosaltres el que intentem fer en aquest moment és intentar rescatar tot allò que se feia, que és fer tot aquest tipus de cultius que s'ha fet. Quina és la forma de fer-ho? La solució seria que a través de la formació i de la informació fossin capaços de tenir una bona demanda de producte, en la qual involucraria que hi ha aquesta horta al voltant de la ciutat, se poguera mantenir aquesta horta per a poder consumir aquests productes en la màxima qualitat. Entonces, clar, nosaltres podem intentar rescatar aquesta rotació de cultius perquè n'hi ha demanda, i al n'hi ha demanda nosaltres podem treballar així. La pressió urbanística és molt gran, no? Per exemple, l'autopista A7, Saplaya, la via fèrrea de València a Barcelona, i després tota la pressió urbanística de tots els pobles que l'estan desenvolupant d'una forma descabellada. És una pressió en la qual te fa sentir cada vegada més malament, perquè veus que poquet a poquet te van pressionant, fins el moment de voler-te fer-te desaparèixer. Jo penso que la gent de la ciutat de València, la societat valenciana, li dona l'esquena a l'horta perquè no sap el que és l'horta, no sap el que està jugant i no té la suficient formació ni informació, ni en aquest moment li interessa tindre-la per a poder defensar l'horta com un patrimoni de tots els valencians. Jo penso que a una gran part de la societat valenciana el que li interessa és el futbol, li interessa que guanyi el seu equip i no li interessa en absolut l'horta, perquè si l'horta li interessara, seria al carrer i reivindicaria el que és de tots els valencians i de totes les valencianes. Jo no vull ni pensar que pugui desaparèixer el que queda d'horta, perquè ahir se n'aniria la part de la nostra cultura, dels nostres sentiments, de la nostra forma de ser, de pensar,
i de lo que és un valencià, no? Que per primer és llaurador. No? Jo penso que encara que la gent avui visqui en les ciutats i en la ciutat de València i que ja no se'n recorda de quan els seus abans passats treballaven al camp, jo estic completament segur que tots els ciutadans de la ciutat de València, fills de València, pues, els seus abans passats han sigut llauradors. Soc Francesc Garcia i soc d'Alaquàs. Des de fa uns 15 anys me dedico a l'agricultura, en concret a l'agricultura ecològica, que és l'agricultura tradicional, l'agricultura que han fet els nostres avis, els nostres avantpassats durant segles. El treball en l'horta me ve perquè en casa tant els meus pares com els meus abuelos tenien terra. Aleshores, encara que vaig estudiar, aplega un moment que te tirava més la terra i vares optar per dedicar-te al cultiu, al conreu de la terra. Te tira molt l'haver estat tota la vida en contacte amb la terra i això te fa que t'atraga, encara que moltes vegades ho enviaries tot a pastar fang, però jo crec que te tira no el teu en concret, aquesta parcel·la perquè ha sigut de tota la vida els teus avantpassats, sinó la terra en conjunt. Sí, fa uns 12 o 15 anys em vaig plantejar el dur la terra de forma ecològica, que és com avui en dia li se diu. El fer aquest tipus d'agricultura, que avui en dia li han clavat l'etiqueta ecològica o biològica, presupos que primer que tot tens que fer-ho perquè t'ho creus. T'ho creus que és més viable que l'altre perquè a poc te dones compte que el futur està en aquest tipus d'agricultura que se cultivava d'esta manera que avui en dia li se diu ecològica fa 70 o 80 anys darrere, perquè jo crec que serà l'única al final que serà viable i la més neta per alimentar a les persones. L'agricultura ecològica, per a mi i per a molts llauradors, és una agricultura que és respectuosa en el medi ambient, en les plantes i en les persones, perquè en definitiva després tot el que cultives va passar al cos de la persona. Aleshores, el cultivar la terra és cultivar-la com han fet tota la vida els nostres avantpassats, en animal o en tractor, però quasi jo diria que és una miqueta fijant-te en la natura i deprenent una miqueta d'ella, seguint els passos naturals que ella fa. És a dir, que la base és el cultivar-la de forma que no empres ni abonos químics ni plaguicides. Empres abonos orgànics, que és el fem, abonos verds, lleguminoses, gramínies, i després totes les altres tècniques són les normals d'una agricultura. Dos dels avantatges que té el consum de productes de cultiu ecològic, primer seria el que aquests productes són respectuosos amb el medi ambient. Al consumir aquests productes estàs forçant a que l'agricultor se volque i tinga que treballar de forma ecològica la terra. Un altre avantatge és de cara als consumidors i als treballadors dels camps, els llauradors. Primerament perquè els llauradors, al no emprar plaguicides, no s'estan contaminant ells mateixos. I després de cara als consumidors i consumidores perquè aquests productes, al no dur plaguicides, no tenen residus. El tema del consumidor a nivell estatal se constata que va augmentant el número de persones que s'inclinen per al consum de productes de cultiu ecològic. El que passa és que encara avui en dia la realitat a nivell europeu és un consum molt més elevat. Jo veig prou optimista el futur de l'agricultura ecològica, sobretot a nivell local i estatal, que és el que més interessa, perquè encara que és molt a poc el nombre de consumidors que van enganxant-se, però te n'adones que la gent s'enganxa i és gent, la majoria de vegades, gent que s'estabilitza i ja regularitza d'una forma prou normal i constant el seu consum. Els problemes més greus que poden tindre a nivell de comarca de l'Horta i en concret de l'Horta Sud són que va creixent els polígons i aleshores tot això t'envolta i moltes vegades des de l'administració no se té en compte aquests camps.
Això era una parcel·la que era de mon pare i quan varen construir el centre comercial que tenim així darrere, pues vamos, han hagut distintes unitats d'actuació dins de la parcel·la de mon pare, tant del centre comercial com de l'Ajuntament, per a fer vies de servei per entrar al polígon. I clar, moltes vegades el problema és que al llaurador li deixen alguns trossos de camp i la parcel·la queda desfeta. Entre els problemes podem afegir el problema de la via de servei d'entrada al polígon, que és pràcticament un dic, i els camps que queden a la banda de dalt d'aquesta carretera queden, quan venen les pluges, pràcticament anegats, i les collites que fas se te fan malbé. Moltes vegades el llaurador ja és tan cremat com està, de moltes vegades estar treballant la terra, que no puga traure o viure dignament d'ella. Moltes vegades la gent més major o no tan major el que té ganes és de que li compren la parcel·la, treure uns diners i en això poder estar menjant o viure sense estar treballant a la terra. Però tot això ve acarreat perquè no n'hi ha una política seriosa de cara a lo que és l'horta. Veritablement, si no se recolza mitjançant iniciatives tot això de l'horta, està clar que a poc el que és la comarca de l'Horta tindrà que canviar-li el nom perquè l'horta no quedarà. Per a mi, salvar l'horta suposa, primerament, que hi hagin llauradors per a seguir cultivant-la. I això suposa replantejar-se exactament què significa el salvar l'horta. Per a mi, primerament, seria que el llaurador que busca viure de l'horta, del seu treball, pugui viure dignament. Defensar o salvar l'horta no és anar contra l'avantatge o contra el progrés, sinó tot el contrari. La mostra està en altres països europeus que duen més anys per davant de nosaltres i actualment, o ja fa anys, que estan paralitzant esta crescuda tan descervellada perquè se n'adonen que no pot ser això. Això no ens du a res positiu generalment. Aleshores, jo crec que el progrés va junt a un respecte al medi ambient i això suposa defensar el que tens alrededor. Me llamo Linda, soy francesa, nieta de alicantinos. Hace 6 años vine aquí en Alicante con mi marido y mis hijos a montar una finca de agricultura ecológica. Yo esta finca la tengo de mis abuelos, que eran nacidos aquí de Bacarot. Ellos se tuvieron que ir a Francia con lo de la guerra civil, salieron entonces en el 39 y se quedaron allí. No, allí no nos han hecho al francés ni nada, ellos nos han criado en valenciano a las dos, a mi madre y a mí, y nosotros les contestábamos en francés, no le hablábamos ni castellano ni valenciano, solo francés, era especial. Mi marido era mecánico en Francia y por razones físicas tuvo que parar su trabajo y entonces pues reflexionar y saber lo que iba a hacer, ¿no? Y él entonces se dirigió a una formación de agricultura que duró 6 años y nos venimos para acá entonces. Yo me he reconvertido totalmente. Yo al principio no estaba en ningún momento dispuesta a meterme en el campo ni nada, era muy de ciudad. Y bueno, yo tengo una licenciatura de geografía que no tiene nada que ver, ya me había metido un poco en la enseñanza, estaba de maestra, de sustituta. Y bueno, como tenía los nenes pequeños todavía no trabajaba mucho, ¿no? El aprendizaje se hizo pues al lado de Renato, que él tenía toda la técnica, la práctica tenía una poquita, pero lo que tenía era toda la teoría y lo hemos cogido así como un reto entre los dos. Y bueno, se ha hecho de forma muy natural. Te decides a hacer agricultura ecológica porque te cansas de utilizar productos químicos, porque ya llegas un momento que te mentalizas que te estás envenenando y que estás envenenando a los demás, ¿no?
Pues la agricultura ecológica se puede definir con varios puntos. Primero es cultivar productos, hortalizas o frutas sin utilizar ningún pesticida ni abonos químicos, únicamente de forma natural. Luego se trata también de utilizar aguas que sean buenas, no aguas residuales, eso está totalmente prohibido. En el tema de la prevención de los cultivos, lo que se organiza es, en vez de hacer monocultivos, parcelitas de monocultivos, organizamos la huerta en filas, para que de esta forma las hortalizas entre ellas se protejan. Por ejemplo, la zanahoria y el puerro se completan, la cebolla también, los tomates y la albahaca, que es una aromática, también se protegen mutuamente. También se utilizan feromonas en botes que atraen a insectos, a las hembras, y entonces entran ahí en esos botes y ya no pueden salir a poner sus huevos. Eso es control también que está permitido. Y también utilizamos en prevención aromáticas y atraen a insectos beneficiosos para la huerta y repelen por también su olor a los insectos malos, los que hacen plaga, ¿no? La distribución ha sido en realidad el problema mayor que hemos encontrado en la agricultura ecológica. Aquí en esta región no está nada organizado, entonces pues te tienes que ocupar por ti mismo, encontrar soluciones. Pues ahora de temporada tenemos tomates, pimientos, berenjenas, calabacines. Lo que hemos elegido como solución ha sido la venta directa en la finca, principalmente, y también el sistema de venta por pedidos que se hace o por email o por teléfono. Los consumidores españoles todavía no están suficientemente al día, ¿no?, en el tema de agricultura ecológica. No hay mucha demanda, no aceptan todavía esa diferencia de precio. Para un producto de primera común, ¿no? Eso no lo aceptan todavía. Aquí tenemos una finca que mide unos 5 hectáreas, entonces es bastante amplia, aún para 2 personas que somos, mi marido y yo, y nos vemos confrontados a ese problema de mucha necesidad de mano de obra y imposibilidad de incorporar mano de obra a la finca. Ahora lo que hemos hecho es ceder un trozo de tierra a una asociación que se llama Llavor d'Alacant, que se dedican a desarrollar la agricultura ecológica. Entonces ellos lo que han hecho es experimentar aquí en la agricultura ecológica y hacen un sistema de ventas por bolsas con un precio fijo de 6 euros, por ejemplo, y en las cuales ellos ponen los productos que eligen ellos de temporada, que tenemos disponibles. De esa venta por lotes está organizada de forma a sensibilizar la gente sobre las hortalizas solo de temporada. Pues antes esto era toda una zona plantada de almendros, que es el cultivo típico de aquí de Alicante. Todas las fincas alrededor estaban con almendros nada más. Y ahora esta época en agosto era la plena recolecta y había un bullicio siempre de máquinas, de gente, de cuadrillas. Ya no hay prácticamente cultivo de almendros, quedan muy poquitas fincas con ese cultivo y está todo muy parado, pero las razones pues son que la almendra ha tenido problemas económicos, los precios han bajado mucho con la competencia con Estados Unidos, entonces pues esta zona ya se está perdiendo y estamos viendo ya la presión urbanística que va llegando poquito a poco. Esta presión urbanística se nota bastante porque Alicante ya no puede crecer hacia el norte, está ya la playa de San Juan a tope
y entonces pues intenta desarrollarse ahora un poco hacia el sur. Entonces queda esta zona vacía entre Alicante y Urbanova, y ya tienen el proyecto de todos modos de la Ciudad de la Luz, que viene allí detrás, allí en la loma, que se ve detrás. Y entonces a partir de ahí pensamos que de aquí a un par de años esto estará lleno de chalés, de urbanizaciones o zonas comerciales. Estamos en una época de transición en la agricultura valenciana aún más, donde las pequeñas explotaciones familiares como la nuestra pues están entre paréntesis. No sabemos si van a seguir o si se van a agrupar para hacer grandes extensiones. No sabemos si lo de hacer agricultura ecológica es lo que esperamos, es que eso salve a la agricultura familiar. Mi finca, de aquí a 10 o 15 años, tengo dos opciones, la optimista y la pesimista. La optimista es decir que estaré aquí todavía, que esto será una oasis ecológica, que todo habrá crecido, mis árboles ya serán grandes y que todo irá adelante y que la gente le gustará venir aquí para ver algo verde. Y la pesimista es que ya no estaremos, así es que no lo sé, ahora es la incertidumbre total. Si yo me siento a contracorriente, pues hay momentos sí, momentos no. Momentos pienso que los que están equivocados son los demás, ¿no? Y me enfada mucho cuando me dicen que justamente voy a contracorriente. Y otras veces pues sí que me doy cuenta que sí, estamos totalmente fuera de la sociedad de consumo. Vivimos de otra forma, ¿no? Parecemos Don Quijote con los molinos de viento, peleando a diario contra una maquinaria que está en marcha y que no sabemos si la podremos parar o si nos dejará detrás.